Hola, què tal? Soc la Núria de la màgia dels llibres i avui us porto, tot i com una miqueta massa de retras, al Book Hollow, que és el mateix, la llista de llibres que van arribar a casa durant el mes de gener. No són tots, són uns quants, he fet una tria perquè si no això es faria etern i a més vaig amb molt de retras. Dit això, comencem. Començo amb els llibres que han arribat a casa gràcies a la subscripció que tinc amb algunes de les editorials. En aquest cas, amb l'editorial Al Revés i la seva col·lecció CrimsCat. A través de la plataforma L'Aixeta estic subscrit a l'editorial i m'arriben cert número de novetats, tot depèn del grau de subscripció que cadascú té. En aquest cas m'ha arribat l'última, tot i que això és molt dir, venint de l'Andreu Martí, direm la penúltima de les seves novel·les, l'última que ha publicat amb l'editorial, això sí. Una novel·la, jo ja l'he llegit, està ressenyada al blog, us explicaré molt poqueta cosa perquè qui vulgui ampliar que ho llegeixin al blog. Una novel·la que ratlla l'absurd, però he llegit en alguna entrevista que és el que l'Andreu volia, fer un homenatge a la literatura de l'absurd, de Ionesco, amb uns personatges i unes situacions rocambolesques a les que ja ens té bastant acostumats l'Andreu, és un mestre, i on surten alguns dels llocs més emblemàtics de la literatura de l'Andreu, que els que l'hem anat seguint amb els llibres que ha publicat a CrimsCat els coneixerem de seguida. A mi em va fer molta il·lusió retrobar-me amb aquell lloc i amb aquells personatges. I bé, és l'Andreu Martín, poca cosa puc dir d'ell que ja no se sàpiga, és un geni, és un crac, és el puto amo de la novel·la negra, una novel·la que a mi m'ha encantat, m'ha agradat moltíssim i que vaig llegir amb un tres i no res. A l'Andreu Martí, que és el número 56 de la col·lecció CrimsCat. Seguint amb la mateixa editorial, la mateixa subscripció, em va arribar Dies de tempesta, de la Sara Bilotti, traduït magistralment, com sempre, pel Pau Vidal. És un llibre molt dur, molt dur, duríssim, ¿vale? On l'autora ens ha d'arribar al mateix infern, de la mà de la seva protagonista, la Vitòria, una noia que té atacs d'ansietat, que pateix agorafòbia, però creieu-me que aquests són els mínims dels seus problemes. També està, l'he llegit, també està ressenyat al blog, no dic res d'ell perquè és un llibre que pots dir molta cosa, però que crec que aquest no és el moment ni és el lloc, vull dir, aquí senzillament vinc a presentar-vos els llibres. Sí que us dic que per molt dur que sigui, val la pena llegir-lo. El tema és punyent, molt, fa mal quan el llegeixes, crea impotència, però és altament necessari tractar aquest tipus de temes. La Sara Bilotti, Dies de tempesta, traduït pel Pau Vidal, el número 57 de la col·lecció CrimsCat d'Al Revés. També per subscripció, aquest cas amb l'editorial Ratsberg, a la mateixa plataforma, l'Aixeta, em va arribar Tan a prop de la vida, de Santiago López Petit. No l'he llegit, no puc dir res en absolut perquè no l'he llegit. Sí que us puc avançar el que he llegit escuetament per la xarxa, que ve a dir que aquí l'autor reuneix el seu pensament filosòfic amb la seva experiència amb la derrota del moviment obrer, que queda molt reflectit quan vas a buscar feina i et trobes en precarietat. Que dur, però que real, per favor. Tinc moltes ganes d'endinsar-m'hi, moltíssimes, però encara no ho he fet perquè de la mateixa editorial n'estic llegint dos, aleshores aquest està en stand-by. No crec que tardi en fer-ho i tindreu la ressenya al blog. De moment només us el puc presentar. M'encanta com treballa Ratsberg, les seves portades són precioses, les seves guardes, tot el que fa Ratsberg és molt maco i és una editorial que a mi m'agrada moltíssim. La Màscara de la foscor va arribar també de Ratsberg, però en aquest cas sense subscripció, el vaig comprar jo per un club de lectura. De la Úrsula K. Le Guin, jo havia començat a llegir les històries de Terramar, literatura fantàstica, que a mi em costa però m'agrada, i vaig decidir donar una oportunitat a la mateixa autora amb la ciència-ficció. A mi la ciència-ficció no és que em costi, és el següent. Se'm fa molt pesada, em costa moltíssim, però em vaig apuntar al club de lectura i vaig comprar el llibre per llegir-lo.
El club de lectura ja s'ha acabat, jo hi vaig participar, però no vaig acabar el llibre, el tinc pendent d'acabar perquè m'està costant molt. Però, tot i el que m'està costant, m'ha obligat a sortir de la meva zona de confort, cosa que també agraeixo, i he de dir que m'està agradant. Em costa entrar-hi, m'haig de fer un esquema perquè em perdo molt, perquè és molt, molt dens i molt potent, però m'està agradant molt. I és un gènere que a mi em costa molt i no sempre m'agrada. En aquest cas, l'editorial també amb els seus treballs perfectes, vull dir, aquí ens ha fet com una espècie de mapa, és, bueno, no sé, treballa molt bé i m'agrada molt l'editorial. Ja dic, i tot i que la ciència-ficció no és lo meu, no és l'únic de ciència-ficció que tinc d'aquesta editorial i que m'hi vull endinsar. A més, la Blanca Busquets també ha fet una traducció molt maca, molt xula, entenedora per mi, que ja dic, soc neòfita total amb el tema i em costa molt i m'està agradant. Quan l'acabi, no sé si m'atreviré a fer o no ressenya, però serà un plaer haver-lo acabat. En aquest cas, el Delinqüents, a cura del Marc Moreno, és un recull de relats dels autors de l'editorial per celebrar el número 50 de la col·lecció Llibres del Delicte. També m'ha arribat per subscripció directament amb l'editorial. El tinc pendent de llegir, no hi tinc temps. Moltes ganes de llegir-lo perquè hi ha autors de la casa que a mi m'agraden moltíssim. Els llibres de relats cada vegada m'enganxen més i m'agraden més. En aquest cas, Llibres del Delicte trenca amb la seva estètica, que sempre és un llibre groc i un llibre vermell, i és un llibre negre. El número 50 es mereixia algú especial i crec que el Marc ha fet una molt bona feina. Les crítiques que he llegit del recull són fantàstiques, no m'estranya, i jo tinc moltes ganes de llegir-lo. Quan ho faci tindreu la ressenya en el blog. De l'editorial Periscopi han arribat dos llibres, els dos per 100 clubs de lectura, en aquest cas el Colibrí, traduït també pel Pau Vidal, una traducció superxula com sempre fa el Pau. Està ressenyat en el blog de no fa gaires dies que el vaig acabar, vaig acabar-lo pel club, aquest sí. No us dic gran cosa, és un llibre que, bueno, a mi m'ha despertat sentiments contraposats. Hi ha trossos que m'han agradat moltíssim i hi ha trossos que... Però no dic res, llegiu la ressenya que li interessi. Sí que us el recomano, això sí, recomano tot el de Periscopi directament. Vull dir, és una editorial que m'agrada molt com treballa, com Raig Verd. I, bueno, El Colibrí, del Sandro Veronesi, ha sigut un èxit de ventes, un èxit de lectures. I jo tinc sentiments contraposats amb el llibre, però això cada lector és un món. També per un club de lectura, en aquest cas de novel·la negra, va arribar El pes de la neu. No és novel·la negra, no, ja ho avanço, no ho és. I en el club de lectura ja va quedar molt clar que no ho és. Però sí que és una novel·la fosca, molt. Del canadenc Christian Waipoliquin, només us diré que és una de les millors novel·les que he llegit en els últims mesos, per no dir en l'últim any. És una preciositat, una prosa que enamora. És dura pels fets que s'expliquen, però és una lectura que flueix, que avança. Jo la vaig llegir en molts pocs dies. De fet, la trobada amb el club de lectura encara no l'hem tingut i jo ja fa setmanes que el tinc llegit i ressenyat perquè és que em va agradar molt, molt. No us el perdeu, de veritat. Si hi ha un llibre que ha atrapat des de la portada, que és fantàstica, fins a l'última plana, és El pes de la neu. Aquest llibre també va arribar a casa per un club de lectura, encara no l'he començat a llegir, La filla de Lilith, de la Glòria Sabater, és novel·la històrica, ens es porta al segle XIV, i poca cosa més puc dir, perquè ja dic que no l'he començat a llegir, tinc les marques de lectura fetes, el tinc sobre la taula per començar-lo ja, perquè tinc la trobada amb el club d'aquí uns dies, a mitjans de mes. No puc dir res, en absolut no sé de què va, no m'he mirat res. El vaig comprar pel club de lectura, aquí el tinc a punt de ser llegit, i aquest sí que tindrà, suposo, que puntual ressenya en el blog. I per últim, els tres petits plaers que vaig
adquirir de l'editorial Viena, de la col·lecció exactament Petits Plaers. Són els tres primers que compro. Després d'haver-ne llegit dos dels tres, estic disposada a fer la col·lecció sencera, me n'ha encantat. Viena també és una editorial que treballa molt bé i aquests llibres són una meravella. El primer és El festí de Babet, que està llegit i ressenyat en el blog. Una obra petita, curta, una delícia, es llegeix amb ple i emoció a la vegada, et fa somriure el temps que et fa plorar, desperta tot tipus d'emocions i ens parla de la felicitat que trobem en els petits detalls de cada dia. És una història tendra, emotiva, molt bonica. Està escrit en pseudònim, és una autora danesa que va escriure amb el pseudònim d'Isaac Dinesen. Ella es deia, perdoneu, però és que no me'n recordo, Karen Blixen, i bueno, em va agradar molt. També el primer que vaig llegir, aquest va ser el segon, va ser El viatge, de Luigi Pirandello, una obra que és com un glob de vida, 50 pàgines que devores, que et porten a un doble viatge acompanyant a la protagonista del llibre, l'Adriana, l'acompanyarem amb un viatge físic per Itàlia i un viatge introspectiu, interior seu. Quin dels dos més interessant? Quin dels dos més emotiu? Una altra petita meravella. I el tercer, La ballarina, no l'he llegit encara, de Logai Mori. He llegit que és el precedent claríssim de Madame Butterfly, de Puccini. És una obra que a mi m'encanta, una òpera que m'agrada molt. I aleshores tinc moltes ganes de llegir-lo, també és molt curt, com tots aquests petits plaers que ens porta l'editorial Viena, aquest té res. A veure si us ho puc ensenyar, 61 pàgina. Amb la qual no crec que tardi gaires dies en llegir-lo, una estoneta que tingui, perquè tinc moltes ganes. A més, ara al març, és el març asiàtic, on molts youtubers comencen a llegir llibres asiàtics, d'autors asiàtics, i aleshores crec que és un bon moment per llegir-lo. És curtet, i ja dic, si aquests dos em van agradar molt, aquest, pel que he llegit, té tota la pinta de captivar-me, i bueno, res, els tres petits plaers que de moment tinc, actualment ja en tinc tres més, tot sigui dit, i dos més en camí, però els altres tres us els presentaré amb el book haul del mes de febrer. I res, amb aquests petits plaers de l'editorial Viena, acabem. Gràcies per haver arribat fins aquí. Ara al final us deixaré la llista de llibres que us he ensenyat, les editorials, i l'enllaç al blog per si algú voleu recuperar les ressenyes dels que ja estan ressenyats en allà. I res, moltes gràcies per haver arribat fins aquí i fins a la propera.